Bueno, buenas tardes. Es Hotel Pumay, habitaciones de hotel de aquí de Volcador, Rodán 3, los ecológicos temporales, la Fidel Traitor, con 4, radio digital, Ambandas Ham. Ok. Buenas tardes, un ciclo de escuyos y paso a 4V. 3 Hotel Pumay, 3 Golf Eco Oscar, de 3 y de Volcano. Cambia. Modalín. Hola, hola, és Equalma 3, Hotel Plumaic, Equalma 3, Hotel Plumaic, fent un test amb fluid EV modo 1600, Equalma 3, Hotel Plumaic, fluid EV test, over, over. No es fluides patates amb aigua. Patates fluides, però molta aigua, no sé, faria jutxo. Bueno, de moment, el programa configurat per connectar-se amb l'emissora. Però, robònica, passa molt d'entendre. Entenc aquest programa, però és una cosa... Bueno, un invent, però... Ho hem de dir que tinc un... Va ser una cosa bona. A més, no... Jo no ho vaig fer un quatre. Bueno, va ser l'altre dia que he dit en un anglès, però com que no havia tingut el concurs el diumenge, tampoc va ser un i ja no hi ha res, Romeo Bosca, que d'aquest sistema s'està enamorat i diu, oh, és que tinc un any i no vaig aconseguir de manera contacte. Va, tampoc es posava amb la web aquesta que el Jaime. Aquí sé que és la sort, però jo dubto que pogués fer un curs jo ja a distància. Perquè ja, aquí fins a terra ja quasi no ens sentíem, aquí hi havia un tu. La gestió que estic fent pitjor i no va gaire bé. Però bueno, com a mínim ens hem sentit, podem anar a la missa a tocar campanes. El cap de tortuga, per fer el problema, que ve 3 de continuar. Ok, perfecte.